Estem davant d'una nova càpsula per reflexionar sobre el comerç digital i en aquesta peça hem convidat, en aquest cas, l'Enric Quintero, director general de BeaBlue, per parlar d'una cosa que no està directament relacionada amb l'e-commerce, però que hi té molt a veure, que és la digitalització del punt de venda físic. Perquè digitalitzar no solament vol dir estar a internet, sinó també convertir el punt de venda tradicional en un espai on la tecnologia hi tingui que veure. Tenen tanta importància, Enric, les eines digitals en el món físic com a internet? Total i absolutament. Fins i tot diria que històricament els espais online, per la competència tan aferrissada que hi ha hagut entre les diferents empreses, aquestes eines digitals han sigut claus. I el món online ha entès des de l'inici que explotar les dades és tenir supervivència al món online. Ara per ara, les botigues físiques estan una mica enrederides, és a dir, no tenen aquestes eines o no les utilitzen per tal d'estar al mateix lloc a nivell de competència. Per això és fonamental que les posin en marxa, sens dubte. Molt bé. La primera derivada, quan penso en tecnologia en una botiga, és la pantalla. Correcte. És el primer que fa ja uns anys van aparèixer les botigues pantalles, primer no tàctils i després tàctils. Què ens aporten aquests elements tecnològics en primera instància? Fixa que hi ha hagut una evolució en les pantalles. Primerament van sortir com una mena de taulell d'anuncis, merament informatiu, però ara s'han convertit en un element clau a l'estètica d'una tenda. I això és fonamental perquè els usuaris necessiten experiències. Fixa't un detall curiós. Hem viscut un període en el que hem estat confinats i bàsicament, si el món online hagués sigut ideal, ningú tindria ganes d'anar cap a comprar alguna cosa fora, anar a un restaurant, i tots estem amb moltes ganes de fer-ho. Per què? Perquè necessitem experiències, som éssers socials. D'aquesta manera, això fa que aquestes pantalles ja no només siguin merament informatives, sinó hagin derivat a l'estètica i tracten de ser claus a el que és la presa de decisió de l'usuari. Per tant, t'ajuden a prendre la decisió, a comprar millor. Sí? No només això, sinó les pantalles fan que una tenda física al final pugui tenir totes les eines que té el món digital. Per exemple, si poses una pantalla, directament pots vendre les 24 hores del dia, perquè quan tu tanques la tenda, aquestes pantalles continuen funcionant. Per tant, al final, fan que connecti aquell usuari que passa pel carrer amb aquesta pantalla i potser la venda acaba l'online, però continues venent. No només això, sinó també fa que les tendes siguin més sostenibles, estalvien temes de paper, estalvien energia, és a dir, també fan suport a el que és el venedor en si, perquè d'una manera indirecta t'estan aconsellant, t'estan portant. Per tant, jo crec que la pantalla avui en dia és un tema clau per aquest món digital que vull posar a les tendes físiques. Pel que expliques, òbviament és un element interactiu que el que permet és una bidireccionalitat amb la informació amb el client i, per tant, aporta un suport addicional a la venda. Però una reflexió que també faig és que tenir una pantalla implica tenir continguts que l'alimentin, no? Fonamental. Aquest és un altre punt que en el món digital, el món online, hem entès, que content is king, i això també té la derivada que el món físic va molt enrederit. Jo sempre dic que el món físic és com un black box, és una caixa negra que tu saps, potser, si tens sort i poses un compte a persona, saps quanta gent entra, quanta gent surt, perquè ha comprat, però res més. Tota interacció que ha passat amb el contingut, tota interacció que ha passat amb el producte que tu tens, tot això no tenim ni idea. I és fonamental per tal de poder millorar. És a dir, tot allò que no es mesura no es pot millorar. El contingut és part de la riquesa de tota tenda, sigui online o offline, perquè d'aquesta manera li dones més raons a aquell usuari a prendre la decisió. Per tant, és un element fonamental. Molt bé.
Però hi ha molts elements addicionals a una pantalla a dia d'avui que poden ajudar amb un comerç a fer una venda més intel·ligent, més acompanyada respecte al consumidor que hi entra. Ens pots explicar quins són? Sí, si refereixes a més tecnologies que sí. No pas la pantalla, estem veient altres tipus de pantalles, com miralls, que tenen intel·ligència artificial per darrere i que quan tu estàs en un emprovador t'aconsellen quin és el millor complement que tu pots comprar a part del que t'estàs provant. No només això, sinó que també estalvien temps a l'hora de que tu vols demanar una altra peça de roba i no t'has de canviar d'emprovador per tal de demanar-la. Però hi ha d'altres tecnologies invisibles, com poden ser el Video Analytics, Wi-Fi Analytics, els beacons. Tot això fa que entenguem molt millor què passa en aquesta box que et deia abans, no? Quin és el comportament de l'usuari, quanta estona està en cadascun dels espais que tens a la tenda, si ha interactuat o no amb un dependent, si aquesta interacció ha fet que la persona compri o no. Quant de temps és el fonamental perquè una persona, quan interactua amb un dependent, faci que converteixi o no. Aquestes dades, al món online, són, diguem-ne, claus. Però al món online no existeixen. Això és el que preveix tota aquesta tecnologia. És a dir, seria el Google Analytics del món físic. Totalment. Sabem per on entra un consumidor, per on es mou, què mira i, fins i tot, a partir d'això, què compra i què no compra. Per tant, quins productes tinc a la meva botiga que realment són d'èxit i quins productes estan fracassant perquè no interessen o perquè potser estan mal exposats, no? Exactament, Enric. Aquí el punt diferencial és que hem entès que només tenint la dada ja és suficient. Si jo tinc Google Analytics, si tinc una eina de BI, directament llegeixo els informes i ja tinc prou. I no, la darrera milla és la important, és a dir, l'acció. Amb aquesta mesura tu poses en acció temes amb els teus dependents, és a dir, la dada té una data de caducitat. Si no l'empres en el moment just, perd la seva utilitat. A la tenda té molt de sentit, perquè imagina que tu en temps real estàs mesurant el que succeeix i directament li envies un insight a un dependent per dir-li vés cap allà i l'has de vendre o has de donar-li més visibilitat a aquest producte, perquè hem vist que s'està venent molt bé en aquest col·lectiu. Mesura acció. La mesura en temps real és la que fa que venguis més. Per tant, no ens hem de conformar només amb un Google Analytics o amb una eina de medició, és totes les accions que podem fer arran d'això. És a dir, per sobre de tot, el realment estratègic és l'eina humana, la decisió, a partir de les dades que ens dona la tecnologia, que podem analitzar, però toca decidir en pràcticament directe cada dia analitzar aquesta dada que tenim, que ens permet conèixer per on es mou el consumidor en una botiga, què mira, què no mira, què compra, què passa quan interacciona amb una pantalla, per prendre decisions a l'endemà per millorar l'eficàcia de la nostra botiga, no? Totalment. Fixa que jo crec que el que veurem als pròxims anys és directament una aplicació de la mesura en accions, però mitjançant assistant bots. És a dir, una sèrie de mecanismes que pot ser un pinganillo, que pot ser mitjançant les xarxes socials, que li ajuda un dependent a prendre una decisió correcta, basada en dades. Per tant, aquí li estàs extraient tot el fruit de la dada perquè venguis més. Això fins i tot al món online no estem molt acostumats. És a dir, molta gent està instal·lada al Google Analytics, a l'eina de medició, però no ha donat el pas a la personalització. I pas de la personalització, bàsicament, és això. Utilitzar la dada en temps real per maximitzar la venda. Això ho hem d'aconseguir també en el món físic. Em recordo un client de perfumeria que vam fer un projecte on posàvem radiofreqüència als productes i quan aquella persona que havia comprat un pintallavis d'un determinat color tornava a entrar a la botiga, els dependents de la botiga tenien informació del producte que havia comprat anteriorment perquè la radiofreqüència entrava. Llavors, a aquella persona se li oferia productes d'aquella gamma i, per tant, era una assistència a la compra d'una forma intel·ligent
basada en la tecnologia que dona informació al venedor. Totalment. I moltes vegades sempre estem pensant en la tecnologia com algo que és supernecessari per tal d'acometre aquestes accions, però moltes vegades ja tens aquesta informació. El que no has fet és creuar les dades. No has creuat dades del món online amb dades del món físic. És a dir, imagina que una persona va recollir un producte amb el click and collect. Ha començat a l'online i va recollir a la tenda física. Si tu ja saps que aquella persona recollirà un producte concret, tu pots utilitzar les pantalles per tal de mostrar productes relacionats d'aquell... Complementar aquella venda. Exactament. Per tant, si creues dades, tens el valor. Molt bé. Què ens aporta, si tots tenim una wifi, tenir-la oberta perquè el client en pugui gaudir quan entri a la botiga? Doncs clarament el que ens aporta és el nex entre el món on i off. Tu a partir de posar una wifi oberta pots aconseguir l'email de la persona i per tant habilites que pugui identificar-la i per tant ja saps què és el que ha fet el món online i pots adaptar accions pel món offline. Per tant, jo crec que és fonamental aquest coneixement per tal de saber què oferir-li. No és el mateix una persona que està navegant dins d'una tenda física que quan ho està fent des de casa. Per tant, aquí podem identificar use cases, com podria ser una persona està cercant un producte concret des de casa perquè vol saber les propietats, però des de la tenda física el que vol és identificar on para aquest producte. Per tant, és clau habilitar aquest tipus de mecanismes. I també hi ha d'altres, no? Com podria ser doncs, utilitzar el mòbil, el gran Nexa, amb codis QR per tal de vincular la teva presència online de botiga amb aquesta persona, aquest mòbil. Molt bé. Darrera pregunta. Al final, el petit comerç el que li fa por és la quantitat econòmica que pot suposar una despesa d'aquest tipus. És realment assumible per un petit comerciant invertir en tecnologia en el punt de venda físic? Jo crec que el problema no és el cost, sinó és el retorn, i això ho ha de tenir claríssim el botiguer, que ho ha de veure no com una despesa. És fàcil dir-ho quan les estàs passant mal dades, però bàsicament el que estem veient és que inclús el hardware necessari és reutilitzable. Ara mateix, si un botiguer ja té una pantalla, la podem reutilitzar. Si una persona ja té una wifi, la podem reutilitzar perquè tot això pugui mesurar el que està passant dins d'un establiment. No? Si no té res de tot això, si no disposa de web, ara mateix podem trobar preus que van des dels 25 euros fins als 150, entenent que en un primer estadi no tens pantalla i per 69 euros ja afegeix la pantalla a nivell mensual. Per tant, són productes que estan a l'abast de tothom. És a dir, pel cost d'una wifi, tens també tota la tecnologia que et converteix a la botiga en una botiga intel·ligent. Exactament. Aquí, des de les mateixes operadores que estan ja proposant productes empaquetats d'aquest estil, com nosaltres mateixos des de Via Blue, que estem fent un producte que es diu My Blue, crec que ara està a l'abast de qualsevol. Molt bé. Per concluir aquesta càpsula i una mica intentant resumir aquells conceptes que ens has dit, és tan important tenir els instruments tecnològics a la botiga física com a la botiga digital, perquè ens donen dades, perquè aquestes dades les podem analitzar i les podem convertir en elements estratègics per prendre decisions de negoci. Vam començar amb les pantalles, però ara hi ha moltes més eines, a més de les pantalles, que ens ajuden a entendre què està fent el nostre client dintre la botiga, que aquesta inversió en cap moment és una inversió important, costosa, i que és un element que pot assolir qualsevol comerciant i, a més, tindrà un retorn de la inversió clar en el curt termini, no? Exactament, Enric. Molt bé, doncs moltes gràcies, Enric, per compartir aquesta xerrada sobre la botiga física i la digitalització del comerç. Tot un plaer. Gràcies.